Doncs així és, en Lluís Justerenin, el zurdo, ha arribat avui enèrgic, puntual, 12:05 a la ràdio, ha demanat una aigüeta, molt educat, cada cop que m'apropava s'aixecava idea, no? Però molt educat, encantador, hem estat xerrant, a la publicitat hem sabut que és vident i d'aquí poc serà el nostre talismà, perquè hem sabut que ja va predir fa uns anys l'èxit d'un conegut programa radiofònic i ara ens ha dit, escolta, aquest programa va molt bé, eh? I li hem dit, home, ja no ho sabem, estem a dins. I ha dit, sí, aquest programa va molt bé, jo en tinc indicis i això funcionarà, és el nostre talismà, esperem que no s'equivoqui. Ve vestit, molt elegant, molt bé, amb americana i pantalons d'un to marronós pedra, amb un dibuix molt maco, una camisa blanca a la cost, que tot i que no es veu, jo l'he vist, exactament. I també amb un ratlladet molt maco, molt bé, molt bé. Porta uns botins de color marrons, molt macos, molt elegants. Bé, està bé, molt bé i molt flamenc. Un rellotge que és d'aquests que porta una mica gran i li dona la volta, veus? Ara el tenia cap per avall. Bé, molt bé. Escriu amb la mà dreta per les coses petites i amb l'esquerra les coses grans, coses curioses que té. Juga a tennis i a futbol. Això ens ho dic quan deia que agafava la raqueta amb l'esquerra i també xutava amb l'esquerra. Totes aquestes coses importants les fa amb la part esquerra del seu cos. Alerta. Li agrada Wagner com el president Montilla, però segur que la seva cançó favorita és Mediterráneo, del llac. Ja ho sabem. Les seves coordenades, ninotaire, dissenyador, però finalment va aprendre bona part del que sap gràcies a Armand Bassi. Són tots de la família. I gràcies als accents es van enfortir. Ells, això dels accents ho tenen molt vist. I és que ell forma part del Centre d'Intel·ligència d'Armand Bassi, així ens ho ha dit. Ell els copien i això el molesta i l'honora per igual. Sempre diu, és millor que et copiïn que no pas copiar. I també hem sabut que li interessa la política. I fins i tot ha format part d'algun partit i tot i que està fatigat, no sabem si trifatigat, diu que cal implicar-se. Així que catalans, ara mateix, quan acabi l'entrevista o el programa millor, sortiu al carrer i impliqueu-vos una mica. Té amics influents, ha parlat de la Emma Cohen, ha parlat del Pujol o Pujol, ha parlat del Pep Bargalló, de Custo, de Luquetti, d'Ovidi de Montlló, del Fer i de tanta altra gent. Així que és un home que mou bé les coses. Segur que amb el tema del Peric també les moure bé. Fa uns quants anys va tenir una bessonada, una filla, segur que encantadora com ell, i un bigoti que doncs, també va compartir amb ella i amb tota la família tot el que anava passant, i té una molt bona melena. I per últim, no porta corbata, perquè diu que va més còmode sense. Així que, Pere, demà vindré sense pantalons. Vaig molt més còmode. Això sí, amb mitjons.